Ningú vol comprar l'antiga bateria militar de Son Oliveret, a Ciutadella. El Ministeri de Defensa treu avui a subhasta la finca de 20 hectàrees a primera línia de mà, però l'oferta ha quedat deserta. El preu de sortida era d'1.300.000 €. Ara s'obre un període d'un any en venda directa, és a dir, que els interessats tenen 12 mesos per fer una oferta econòmica i comprar Son Oliveret.